Bé, bon dia. Primer he de començar agraint als organitzadors d'aquestes jornades que m'hagin convidat a participar-hi. M'ha agradat molt per venir aquí a la Vall de Gallinera, on no havia estat mai. Havia estat per altres bandes de la Marina, però aquí no, i per mi és un gust per venir aquí i veure aquest paisatge tan esplèndid que teniu aquí. Bé, he matisat. Per altra banda, bé, això és una mica de doti, però he vist el programa que diu Els forasters balears d'Esperats de Llíber. Jo només m'agradaria fer un petit, com diria jo, comentari, que jo som balear però no em considero foraster. I per nosaltres els forasters són els qui parlen en foraster, que vol dir parlar castellà. Com que jo no parlo foraster... Per això suposo que és una manera dels autors de cridar l'atenció. Potser sí. Jo aquí no em considero foraster i com els valencians no són forasters a Mallorca. El micro, més. Bé, he matisat una mica el títol d'aquesta ponència, no el mallorquí del segle XVII, que era una que d'entrada em van dir, sí, jo clar, no veia exactament de qui havia parlat, però el mallorquí del segle XVII són 100 anys, i parlar de 100 anys, com és el mallorquí del segle XVII en 100 anys, no m'he atrevit a dir-ho talment, i he concretat una mica més el mallorquí a l'entorn de 1600. Què vol dir l'entorn de 1600? Vol dir que el mallorquí a l'entorn de 1600 és una mica abans i una mica després, que coincideix en el moment en què comença la repoblació d'aquestes terres. Perquè el mallorquí parlat una mica abans ja era el mallorquí de la gent major, que, diguem, més o menys major, que venia cap aquí. Evidentment, quan va començar a venir per aquí, Pentura eren gent que havia nascut 20 o 30 anys abans, alguns, o uns de més vells, ja et dic que hi havia famílies senceres i tot, però és en aquest moment que poden situar, diguem, aquest mallorquí del qual ara més o menys que ho parlaré una mica. Començarem amb aquesta afirmació d'Antoni Ferrando i Miquel de Nicolàs, que segurament coneixeu, o com a professors de filologia, no? Diuen, és interessant llegir-ho per si qualcú no ho veu bé, a través de la lectura de tota mena de textos, especialment de cartes, hom té la impressió que de la fi del segle XV a mitjan segle XVI es produïa un canvi molt ràpid de la llengua, de manera paral·lela al que sofrí el castellà o el francès. Molts trets medievals desapareixen o resten fossilitzats i la fonètica, la morfologia i la sintaxi adquireixen un aspecte modern que l'acosten extraordinàriament a la llengua culta actual. La transformació s'oferta durant el barroc en la substitució del llatí pel castellà com a model és responsable de la desnaturalització del català culte del segle XVI al XIX. El mallorquí queda més aviat aturat en l'estadi medieval i les seues característiques peculiars, especialment l'article salat, reapareixen sovint als textos manuscrits. Bé, això ho diuen dos eminents filòlegs coneguts dins el camp de la filologia catalana. Ara, aquesta darrera frase, sobretot, dels dos estudiosos valencians, que és una frase que surt molt, és molt repetida, ens ve a dir que quan la resta del català evoluciona cap a una fesomia molt acostada a l'actual, en aquesta època, a cavall dels segles XV i XVI, el mallorquí queda pràcticament tal com era a mitjan segle XV. Bé dir això, no? És allò d'atribuir al mallorquí la qualitat d'arcaic, un tòpic que ha estat escrit moltes de vegades per explicar les particularitats dialectals insulars. Però no passa de ser un tòpic, perquè el mallorquí
i per extensió tots els parlars balears, aquí dic mallorquí però realment això afecta tots els parlars balears, no només el mallorquí. Ja sé que per aquí molta gent quan diu mallorquí pensa en les illes en general, però per nosaltres mallorquí, però aquí quan dic mallorquí realment tot això que diré respecte a la llengua se pot aplicar a tota la resta. No? El mallorquí ha tingut la seva pròpia evolució, de vegades coincident amb altres dialectes i de vegades singular. I la conservació de determinats trets que ja existien a la llengua més antiga, d'època medieval, no vol dir que en conjunt sigui un dialecte arcaic, sinó que el sistema no ha tingut necessitat de fer canvis en aquests trets en concret. No? Ferrando i Nicolàs citen l'article dit salat, una expressió popular que jo crec que és inadequada per un text formal, això de salat, diuen, el citen com a mostra d'arcaïsme. Però tan arcaic és l'article que ve d'Ipse com l'article que ve d'Iule. Són igual d'arcaics, tots dos venen del llatí. L'article que no és més arcaic que l'altre, són igual d'arcaics. I més arcaics serien encara els parlars que fan servir la forma primerenca lo com a masculí. Que tots aquests parlars nord-occidentals que diuen lo, això encara és més arcaic que dies, perquè lo és una forma primerenca no evolucionada com és que sí que ha evolucionat. No? Per tant, això del mite de l'arcaicisme crec que no és cert. A més, com es pot comprovar a la documentació de totes les èpoques, no és cert que l'article salat, que diuen ells, reaparegui sovint als textos manuscrits, els quals, molt majoritàriament, mantenen el registre literari i s'hi usa exclusivament l'article d'Iule. Per tant, aquest tòpic de que l'article salat apareix contínuament, això, no sé d'on ho treuen realment, perquè fins molt avançat, ja, els segles que diuen de la decadència, que tampoc no és tanta decadència com diuen, però dins textos de caire popular al segle XVIII, per exemple, hi ha travesos populars i textos de... Llavors sí que apareixen, però no són textos formals, són textos populars. Per tant, aquest tòpic de l'arcaicisme i de que l'article salat apareix no és cert. Vull dir, és un tòpic, però realment no és cert, o no és cert del tot, com a mínim. La documentació que tenim de la llengua antiga reflecteix de manera molt parcial el registre col·loquial. I, per tant, qualsevol anàlisi que en facem cercant aquest registre donarà resultats aproximats, indicatius, però no reals, 100% reals, ni de molt. Així i tot, no tenim altra possibilitat per estudiar-la que extreure la informació d'aquesta documentació. I és així que podem veure'n algunes dades, que ara comentarem. No hi ha enregistraments de l'època, en casset, ni en vídeo, ni en res de tot això. Tot és escrit, només hi ha documentació escrita. La documentació escrita passava pel sedàs de la formalitat. Els qui sabien escriure eren aquells que havien estudiat una mica, i per tant tenien unes normes i per tant no transcrivien allò que la gent deia, en general, llevat de casos concrets, testimonis d'un judici que deia tal, va dir tal cosa, i llavors a vegades no sempre surten aquelles paraules, però per tant estudiar la llengua antiga a través de documentació escrita formal no és fàcil. Llavors tot allò que podem dir són, en certa manera, donar una idea de com era, una aproximació, i també recollint allò que és ara, evidentment poden tenir una idea de com era abans, però no és tan fàcil dir com era el mallorquí del segle tal o d'aquella època, perquè no tenim prou documentació. Com que no hi ha temps de fer una anàlisi exhaustiva de tots els components de la llengua, ens fixarem en uns quants trets més significatius, fonètics, morfològics, sintàctics i lèxics, però uns quants trets que veurem fins quan sigui hora d'acabar acabarem, i si no ho han dit tot, no ho han dit tot, perquè també parlar de llengua i de trets lingüístics de vegades s'allarga. L'època és molt ampla i per això ja dic que m'he centrat sobretot en aquells trets que a Mirabanco tenim documentats en part, com a mínim. No he mirat tota la documentació existent, evidentment, hi ha molta documentació existent, però sí, a partir d'una documentació de l'època entre aquest entorn de 1600, és a dir, Mirabanco 20 anys abans i 20 anys després de 1600, que és quan se forma, quan aquest parlar d'aquests colons, diguem, està en vigència total
Aquesta gent que pot venir cap aquí. Segon pareix, per allò que diuen alguns autors, són entre 1610 i 1615, bé, aquí serà parlat ara, és quan hi ha una aportació ja important de colonització cap aquí, tot i que després s'ha dit, hi ha que tornen, hi ha tal, però a l'època aquesta és quan hi ha aquesta primera colonització massiva i després s'allarga fins més endavant, evidentment, unes quantes desenes d'anys més endavant, però ja no és tan important com aquesta primera onada. Per tant, m'he limitat sobretot a mirar aquests anys. Que de totes maneres, jo he de dir, de fet ho sabem tots els que estudiem llengua, que allò que diem pel català d'aquesta època, més avant que ho serveix pel català de més avant, de 30 i 40 anys i 50 anys més avant, perquè teniu en compte que som una època en què la llengua canvia molt a poc. De fet, els trets, i a veure, a Mallorca en aquest cas pot ser que canvien més a poc i tot, pot ser. Els trets que trobam a la llengua ja en aquest document del segle XVII, agafes documents del segle XIX o principis del segle XX i quasi tots hi són, també. Moltíssim de trets d'aquests encara els trobes. És a dir, no hi ha tant de canvis. Per tant, allò que puguem dir de la llengua d'aquesta època se pot fer extensiu a la llengua més del mateix segle més endavant i pràcticament dels 2 o 3 segles que venen després. Els canvis grossos a la llengua que ha afectat la llengua després han vingut ja dins del segle XX, és quan hi ha hagut canvis més grossos que han afectat la llengua. Per tant, seguim en aquests anys i parlam de la qüestió és tenir una idea de com era la llengua d'aquests pobladors que van arribar aquí, a principis del segle, dins d'aquesta època. Tots els documents, tots els exemples, que no sé si ho podeu veure perquè mai tinc una idea clara de com ha de ser de grossa la lletra perquè se vegi bé. Per a mi és bastant grossa, però pot ser per a vosaltres és petita, no ho sé mai. Aquests documents són entre 1580 i 1620. Tots els exemples, tots o quasi tots, pot ser qualcun que després l'he afegit d'aquí o d'allà, però en general són... Ara, no hi ha una citació bibliogràfica de tot, perquè si no això se faria llarguíssima. Teniu en compte que, en tot cas, si s'ha de publicar, després ja donaran citacions bibliogràfiques. En fonètica. Bé, és indiscutible, això no cal documentació, que els trets fonètics més importants que personalitzen el mallorquí contemporani ja eren propis del mallorquí d'aquesta època, perquè per això se sap que aquests trets fonètics són ja d'època medieval, la majoria. I quins són, sobretot? Són, bé, ara ho veurem, el sistema de 8 vocals tòniques. Sabeu que el mallorquí, si és una mica difícil per als altres catalanoparlants, ja una cosa que és una mica difícil per als altres catalanoparlants és aquest sistema fonètic que té 8 vocals tòniques en lloc de 7. Aquesta E tònica, una pera, una ceba, això, que per un catalanoparlant d'una vegada pot ser distorsiona una mica. Però això ja ve d'antic, això ja és medieval. Per tant, és una característica que no necessitem trobar-la documentada perquè ja la sabem que ve d'antic, tot i que qualque text surt documentada de vegades l'existència d'això. Per tant, són 8 vocals tòniques que això segur que els mallorquins que venien aquí parlaven amb aquestes 8 vocals tòniques, tots, perquè no hi havia, com hi ha ara, alguns pobles en què hi ha hagut un canvi cap al sistema oriental del català central, tot això, en aquella època no. Mallorquí, menorquí i eivissenc, que també hi va haver repobladors que venien de Menorca i d'Eivissa, i això tot era igual. El canvi cap al sistema de 7 vocal no comença fins a ja entrar bastant, vaja, quasi final del segle XIX, allà on hi ha canvi. Tenim, per exemple, hi ha qualque document d'aquesta època que surt Sureda, escrit amb una A tònica, com si fos surada,
i això vol dir que el que escrivia no sabia si era E o A, feia E i tal i era escriure E com A. I dins del mateix document de vegades trobàvem les dues grafies. Però, en general, els documents són formals i els que escrivien, més avant que ho sabien escriure, és difícil trobar això, no n'hi ha molt de casos així. En trobam, però no n'hi ha molts. O pandre per prendre, pandre, morar. Això demostra que clarament feia aquesta. Era també típic, perquè no podia ser d'altra manera, la distinció de O i U àtones. Com sabeu que mallorquins, com aquí, en aquest cas, distingim les Os i les Us àtones, amb la possible excepció de casos en què la O està en canú per harmonia vocàlica. Per exemple, sospirar, romput, cosir, cosides, cosiol, acostumen, acostumat. Això ja hi ha documentació d'aquesta època i més antiga que mostra que això existia i encara existeix. És un fenomen que s'ha mantingut també. Això en català occidental també, segons quin parlàs occidental, també ho fan. Pot ser aquí no, crec que no, però altres parlars occidentals també ho fan. Vull dir que hi ha llocs on se manté la distinció O-U, però diuen sortir, per exemple, o diuen molir, també. Fan aquestes coses. També ja n'era excepció al tancament O-U davant d'una consonant bilabial següent. Oberts, oberta, compliment. Tot això se troba documentat. Si se troba documentat és perquè se feia. Si no, no sortiria. Vull dir, no és igual quan dius hi ha una errada un dia i trobes una errada, dius un dia que un document concret surt un error i en lloc d'una O hi ha una U o al revés, d'això no em pot deduir que hi havia una pronúncia concreta, però quan us trobes bastant sovint, encara que no sigui una cosa contínua, però sí que surten bastant de documents, llavors és clar que això ja se feia així. Per tant, aquest tancament també ja existia. Obert, oberta, compliment, això ja era un fet que encara ara existeix. A Mallorca, una excepció en aquest manteniment d'aquesta distinció OU és el parlar de solla, en què sí que se va tendir cap al tancament de O i U àtones com en català oriental de Barcelona, diguem, no? En lloc de dir porteta, una porteta, diu porteta. La O, aquesta es tanca. Bé, això segurament a Solla sí que degué seguir Menobanco un procés semblant al del català oriental. Per tant, poden suposar que al segle XVII sí que això ja Solla ja era així. Tot i que per escrit això és difícil de trobar-ho. Però el procés aquest que al segle XVII ja havia afectat tot el català oriental i les altres illes segurament a Solla també ja havia. Però vaja, clar, Solla és un poble dins Mallorca i en la documentació general tampoc això no es troba. No es troba com no sigui qualque cas escadusser. Llavors, evidentment, bé, sí, aquí hi ha un cas que ara no ho havia comentat, però aquí podeu veure el cas de Mostia per Mostia, que això ho trobava escrit així, és un cas considerat d'ultracorrecció perquè aquells parlars, i això també passava, això devia passar, aquells que se considerava que tancar O amb U no era la norma, dir sospirar o dir qualsevol exemple de sortir, tot això no era la norma, sinó que la norma era posar amb O i després, per ultracorrecció, escrivien amb O quan havia de ser amb U. I en el cas de Mostia surt a vegades escrit Mostia, que és un vulgarisme que existeix avui en dia encara en mallorquí. Quan ha de ser Mostia, originalment. Llavors, tot això, aquests petits detalls que demostren coses, fets, detalls, mostren
hi ha situacions que ja existien, pronúncies que ja existien, però que les has de deduir de petits errors amb escriptura que demostren que hi havia una confusió, vacil·lació, i aquesta vacil·lació només podria venir d'un fet real. Ara, una altra característica, la confusió dels fonemes A, E, E, tònics amb una sola vocal central, E. Sabeu que el mallorquí, com el català oriental en general, totes aquestes vocals tòniques les ha reduïdes a E. I dèiem pare, però padrí, o sigui, casa, caseta, peu, pauet o peuet. Aquí llavors són casos extraordinaris, o en una peça i una... No, bé, aquí hi ha casos diferents, però peça, passeta, pasta, bé, aquí hi ha un parell d'exemples, pasta, pasteta, o pastar, mel, melós, aquestes és, tot acaba amb B, tot conflueix amb una E. Bé, això ja també n'hi ha de tant en tant en trobes qualque exemple de confusió, i això és claríssim que ja ve per l'antic. Per tant, això ja era propi d'aquells parlants que van venir aquí, segur que ho feien tot això. Aquestes assimilacions, nostre, allò de nostre, aquestes és finals passades a O quan hi havia una altra O tònica, o una O tònica. Avui en dia això és normal. En aquesta època tenc dubtes perquè n'hi ha qualcun de testimoni, però sembla que encara se manté bastant bé la grafia que hauria de ser tradicional. I així com trobant nostre, como, però sempre trobam home, i avui en dia se diu homo. En canvi, trobar per escrit homo no és fàcil, ja n'hi ha més poc casos. En canvi, sí que es troba como, però clar, el cas de nostre, per exemple, pot ser per distingir masculí i femení, perquè nostre és diferent de nostre és masculí i nostre és femení. Aleshores, no saps fins a quin punt de vegades hi juga aquesta assimilació o no. Les assimilacions en mallorquí han funcionat molt. Això d'una vocal que n'estira una altra, una consonant que n'estira una altra, això ha funcionat molt. Quan comencen del tot, si està del tot, això és més mal de trobar, perquè realment la documentació no ho reflecteix bé, això. No és possible detectar, per exemple, la grafia convencional, els hipotètics casos si poguessin existir, si ja existien, en començar el segle XVII, en què E ha passat a E en posició àtona, com de peu, ara deim peuet, de neu fa neveta, o nevar, que no és tot millor. En aquest cas, això és impossible perquè no surt, perquè com que la grafia coincideix amb la pronúncia, això no ho poden saber. Però si ja era així o no era així, en aquell moment és impossible, perquè és difícil equivocar-se quan de neu dius neveta, o dius nevar, o de peu fas peuet. I també són casos excepcionals. Però això és un tret que avui en dia és propi del mallorquí i que en aquell moment no ho poden saber. En canvi, tenim testimoni, que no sé si ho tens o no. Sí, tenim aquests documents que mostren altres casos d'assimilacions. Genoll per genoll, aquí pot ser ginoll, no sé si hi diu ginoll, hi ha part de València que diu ginoll. Allà genoll s'ha convertit en genoll, això és actual. Això ja surt escrit, per tant, segur que ja devia ser així. Socorredor, en lloc de ser corredor, ho trobam, per tant, hi ha hagut aquesta assimilació. Aquí, nervis per nervis, també ho trobam escrit. Per tant, hi ha casos que se troben clars. I després hi ha casos com alteracions, altres alteracions, com són monoftongacions i diftongacions ultracorrectes,
Ultracorrectes vol dir que se fa una diftongació o una ultracorrecció allà on no n'hi ha d'haver, però per reacció per altres que sí que són així com toca. Llavors tenim 40, sabeu que ja es deia 40, perquè és molt freqüent escriure però amb bo 40, que vol dir clarament, cortés, corteres, corterada, aigua, aquesta aigua típica mallorquina ja surt escrita aigua moltes de vegades. Si surt escrita aigua és que probablement era aigua simplement, goret, goretà. Però són poques paraules, alerta. Són uns casos que demostren que el fet ja existia, però la tendència dels escrivans és escriure-ho amb una grafia tradicional que s'acosta molt a la grafia actual correcta. Això són casos concrets que és impossible, és a dir, ningú hauria escrit goret si deien guaret, és evident. Això és segur. Però si ho escriuen qualque vegada és perquè ho deien. És així que ho hem d'interpretar. En contra, per contra, tenim el fenomen contrari per ultracorrecció, que vol dir que aquest fenomen existia. Si 40 no correspon a 40, 40 correspon a 40, i contra ha de correspondre a 4, i llavors la gent ho gira. Aquestes ultracorreccions, clar, si surt escrites perquè es deia, això segur. Ningú escriuria 4 si deia contra. De tant en tant ho trobes. Això són els historiadors que heu manejat molt de documents escrits, antics, ho deveu saber més, que això no és una cosa que sigui freqüent. Se troba de tant en tant, però en principi la norma se segueix. Per això dic que no és fàcil estudiar ni el mallorquí, ni el valencià, ni cap parlar d'aquests segles, perquè hi ha una norma que la segueixen en general. I llavors seria aquells casos d'alteracions diverses que de vegades no se poden, són males de classificar, però guitarra per guitarra, això ja ho tenim documentat. Jueu, que rima amb preu, quan esperarien que fos jueu i no jueu, però quan que rima amb preu és jueu, no és jueu. Po, que és una pronúncia estranya en principi per evolució fonètica, hauria de ser po, no hauria de ser po, però rima amb co, per tant, si trobes un lloc que rima co i po, és que ha de ser po. Per tant, però clar, tot això són detalls. Ara, són detalls que te diuen que, és allò que vols dir, el mallorquí era arcaic, no? Tots aquests canvis no són d'arcaicisme, precisament són d'innovació. Per tant, quan diuen, no, és que el mallorquí és arcaic, això demostra que no era tan arcaic. Ja havia innovat, havia canviat segons els aspectes. No ho poden saber tot, però ja havia canviat amb moltes de coses. Llavors, en qüestions consonàntiques, la iodització. La iodització és aquest fenomen que a Mallorca, el meu fill, la meva filla, paia, coní, aquestes elles que no sonen, aquestes elles que aquí ho direu clarament, conill, conill, palla, tot això, filla, que aquí, allà... Bé, això és dificilíssim de trobar en aquesta documentació d'aquesta època, és molt difícil de trobar. Normalment, de tant en tant en trobes qualque cas, i qualque cas que han trobat és reia, per exemple, una reia de llaurar, una reia. Això se troba a qualque document. I a més, quan escriu dos raies, és que també no sap si ha d'escriure A o E, perquè diu reies. Però això n'hi ha molt pocs casos, i això és qualque inventari en què surt d'això. L'absència de R oral és insinuada per la grafia d'infinitiu sembrar, per exemple, que no dèiem la R final, és perquè trobar en qualque cas en què aquesta R final no s'escriu. Si surt un infinitiu que diu sembrar, i no sembrara amb R, seria el que segurament no es deia, perquè si no, no l'hauria oblidada. Però ja vos dic que hi ha moltes característiques fonètiques
que realment només trobam molt de tant en tant. Però què demostren? Demostren que el mallorquí tenia una evolució més o menys normal com tots, i que la majoria de trets del mallorquí modern ja existien. No? La majoria de trets del mallorquí modern, que caracteritza el mallorquí modern, ja existien. Parlar, s'ha quedat de parlar, trobant, per exemple, parlant amb escrit en dues L's. Això és un típic molt bé. Bé, en morfosintaxi, aquesta qüestió dels dos articles, nosaltres dèiem, sí, la taula, la porta, la cadira, tot això és més o menys com a Tàrbena, és més o menys igual, però després l'Iglésia, el papa, el bisbe. Aquest sistema de coexistència entre dos articles, això segur que ja existia, perquè si ha arribat fins al segle XX ja devia haver existit en aquell moment. No és una innovació moderna, això sí que en certa manera manté un sistema antic. Ara, això no se troba per escrit, això és difícil trobar-ho per escrit, quan no siguin rondalles populars o contes molt populars, i això fins molt més endavant no se troba. L'article lo sí que apareix per escrit, però el context de l'article lo no sabem si és neutre o masculí la majoria de vegades, i per tant difícilment podrem dir que sigui un article castellerista, com n'hi ha que diuen que el lo és castellerista, pintura sí, pintura no. Aquesta falta de contracció, en el cel, els mallorquins anam en el cel. A l'infern qualcun també hi va, però majoritàriament anam en el cel. No anam al cel en contracció, sinó en el cel. Això ja surt reflectit, això sí que surt reflectit amb els documents. L'aparició de l'article personal en Ina surt poc, però també surt de tant en tant. Per tant, tenim he rebut del senya en Jordi Sureda. En Jordi Sureda, en Guillem Font, surt poc, però també surt. Per tant, segur que es deia. Son, aquesta concepció de sons, per dir nom de possessions, son tal, son qual, son Bordoi, son Montaner, això ja se troba, no molt, no és molt freqüent, però se troba també. Bé, era molt normal encara dir mon pare, mon cop, mon bé, mon vida, aquests possessius determinants usats davant això en aquell moment era molt normal, sabeu, perquè això sí que n'hi ha molt, és molt usat, però també ja existia el possessiu més modern que diu la casa seva o la seva casa, tot i que per escrit encara surt molt la sua, però la sua jo crec que simplement era un arcaïsme escrit, un arcaïsme literari, no un arcaïsme oral, sinó un arcaïsme literari, perquè ja hi ha qualsevol document de la seva. I encara surt també la mia, casa mia, la mia vida, la mia llibreria, les cases mies. Però això probablement sí que eren arcaïsmes escrits, de la llengua formal. Demonstratius eren aquest, aquell, això ja ho sabeu. La llengua escrita predomina dos, en concurrència en dues, curiosament. Bé, crec que ara, com que queda poc temps, no per dir, ja ho dic, fer una anàlisi completa és una cosa molt llarga. Allò que és interessant, per exemple, veure que encara la documentació d'aquesta època sempre es troba el plural hòmens, d'homes, home i hòmens. Això sí, que jo m'apareix que sempre a tots els documents que he vist, no vol dir que no hi hagi, surt hòmens, que això aquí se conserva, s'ha conservat aquí, i allà, per això vos dic que hi ha coses que l'evolució havia començat però no havia acabat, o que segons quines paraules les afectava, però en aquest cas, hòmens, i fins i tot surten uns alforgens en què aquesta NS és falsa, diguem, no tocaria, seria. En morfologia verbal, pràcticament les formes modernes dels verbs ja existien. Pràcticament totes les formes modernes dels verbs ja es troben a partir del segle XVII, se troben totes. Pràcticament totes. Aquí teniu uns exemples, tot això són formes que ja es troben allà i que han perviscut fins ara. Tinc i vinc també surten, però la llengua moderna només diu tenc i venc. Però
no sé, no he arribat a aclarir, no sé si es pot aclarir, si era per conservadorisme de la llengua escrita o perquè encara realment convivien aquestes dues formes. Ara, en la documentació escrita surten moltes formes que sí que són considerades arcaïsmes i que avui en dia no es diria ningú. N'hi ha molts d'exemples, però no mos hi podem enredar. El perfecte perifràstic només l'he trobat una vegada a un document. Vaig rebre, vaig tenir, però quasi sempre surt el perfecte simple. Comprir, donir, fiu, pagar, tornir, deixir, prestir, portir. Això devia ser viu encara, perquè fins i tot en la cultura popular, la literatura popular, hi ha cançons recollides a l'època moderna que hi surten, per tant devia ser viu encara, però el perifràstic també, tot i que no sortia gaire per escrit. El verb haver i ser eren usats com a auxiliars tots dos. Era normal la concordança del participi, la cançó que veu cantada i administrada i feta guarnir, tantes n'hi rebudes. Això ha perviscut fins al mallorquí d'ara, encara ara es viu, això és un temps viu. I no sé, hi ha tantes de coses, jo tenia tantes de coses aquí que per mi no tenim molt de temps ja, no és vera? No. Bé, aniré directament una mica a les conclusions, però perquè vegeu que jo allò que volia que veiéssiu és que el mallorquí modern ja estava pràcticament dibuixat. Se mantenen arcaïsmes formals, segurament, que eren molt més escrits que no orals. Ara, clar, la llengua continua evolucionant i segurament hi ha formes com això del perfecte perifràstic, venguir o digir, tot això, que en aquell moment es deien i ara ja no es diuen. Això també, però és un moment de canvi, però en què se pot dir que el mallorquí d'ara era essencialment el mallorquí del segle XVI. No era un mallorquí medieval, com diuen els tòpics i com diuen en Ferrando i Nicolàs, un mallorquí medieval. Però aniré directament a les conclusions. Tot això, com que sortirà després escrit, esperem, ja tindreu més dades. El lèxic, sí, el lèxic era interessant, comprovar que hi ha moltes coincidències lèxiques entre el mallorquí d'aleshores i el valencià d'ara. Vol dir que segurament eren més acostats en qüestió de lèxic. Per exemple, ningú, en lloc de cap, ara no tinc cap llibre, no tinc ningú llibre, això també existia. Més ningú que cap, probablement, s'usava per escrit, com a mínim. Hi ha coses que en aquell moment coincidien més probablement amb els parlars valencians i que s'han anat distanciant. Però com que veig que aniré directament a la conclusió, vos he donat un exemple, vos he explicat una mica, però la conclusió seria el mallorquí de la primeria del segle XVII, el que parlaven els colons mallorquins instal·lats en aquestes comarques valencianes, tenia ja les traces evidents del mallorquí que arribava fins al segle XX. El segle XXI ja no m'atreveix a dir-ho, perquè l'han destrossat tant, està tan destrossat actualment, però destrossat, no evolucionat, destrossat, que ja no m'atreveix a dir-ho, però fins al segle XX sí que ha arribat. Era un dialecte català evolucionat de manera paral·lela als altres, i si bé podia ser conservador en certs trets fonètics, en el vocalisme tònic de 8 fonemes, per exemple, que hem vist, no ho era tant en altres trets també fonètics, com les assimilacions, que n'hi ha moltes assimilacions, o la pèrdua de R final, per exemple, això és un tret innovador dins del català. O la morfologia verbal, molt més semblant a la moderna que la dels orígens. La morfologia verbal del segle de 1600 era molt més semblant a la d'ara que no a la medieval. I molt semblant també a la que trobam documentada d'altres zones catalanes. Per exemple, hi ha qui diu, és que jo he vist anàlisi de la llengua d'època, deia, pensam, cantam, és un arcaïsme. Alerta, vosaltres ara ho podeu considerar un arcaïsme, però en aquesta època ho deia tothom, això, no era cap arcaïsme. Era una forma de l'època, per tant, dir que això és un arcaïsme és un anacronisme, en tot cas. I això era en general, per tant, allà s'ha conservat, aquí no s'ha conservat, però no era un arcaïsme.
En tot el domini, ara aquestes formes només són balears, però, i de petites àrees centre-occidental, però aleshores eren generals. En general coincidia amb els altres dialectes en molt de trets morfosintàctics. Les formes de possessius, els demostratius, els quantitatius, les perífrasis d'obligació, tot això eren construccions que trobaves en valencià, en català de Catalunya, d'altres bandes, ja fas documents de l'època i veus que més o menys és per l'estil per tot. I lèxics, també. I com en qüestió de lèxic, el mallorquí d'aquella època usava mots també presents als parlars valencians que en la part moderna han deixat d'usar-se. Això sí, el lèxic hi ha hagut diferenciació en segons quines coses, en altres no. S'han perdut paraules que s'usaven aleshores, que aquí s'han mantingut, hi ha hagut una certa diferenciació. Però s'ha mantingut un acostament amb altres. Hi havia, doncs, en el moment de la repoblació mallorquina de la Marina, coincidències de mots i de morfemes que segurament feren més fàcil la integració dels nous venguts, en aquest sentit lingüístic. Amb altres coses que s'ha dit és una altra cosa. Com, per exemple, el verb eixir era d'ús normal al mallorquí d'aquella època. Un xic, això ho trobam, encara ara existeix a Mallorca, però només a un lloc en concret, però xic sembla que era bastant més general. Una volta per dir vegada, prompte per dir prest, hòmens, que aquí és plural, subjuntius amb va, que diria, no? Tenga, venga, crega, clar, aquí són amb va clara, però aquests subjuntius se feien i per tant, en tot això coincidia. Era la fonètica, sobretot, que separava, però en qüestió de formes i de paraules, això no hi havia tanta diferència. El vocalisme i el consonantisme era allò que xocava més. Ara, les limitacions d'aquesta conferència i del temps no deixen entrar-hi molt a fons, però teniu en compte, i en tot cas, sobretot, si voleu aprofundir en això, teniu molt en compte l'aportació que han fet els professors Jordi Colomira, Vicent Beltran, Joan Lluís Monjo, Josep Garcia, Teresa Herrero i potser qualque altre que me n'oblid, que han fet treballs sobre els mallorquinismes que han quedat dins el parlar de la Marina i tot això, i que deixen entreveure una mica quin era aquell parlar. I és arqueologia, això és arqueologia lingüística, però també és útil. Si te vas només en documents, però l'arqueologia lingüística te deixa entreveure trets de la llengua oral que la documentació no te dona. En fi, gràcies per haver-me escoltat i espero que m'haurà interessat.